falleros y falleras de la Falla La Vía. Desde Seven Crasses queremos felicitaros por esos 40 años que se dicen pronto. 40 anys, mare meva. Tu saps les coses que he fet jo en 30 anys que soc de fallero? Tu no ho sabes perquè eres de València i portes menos. Bueno, los míos han sido son menos, pero intensos, ¿eh? Menos porque no te conocía a ti antes y los que nos quedan. Estem un poc tristos perquè la veritat que com cada 18 de març Seven Crashes després de 8 anys portem 2 falles seguides sense estar amb vosaltres. I res més, vos demanem un poc de paciència perquè el dia arribarà. El dia arribarà i cremarem la falla. Sí o no? Yes. Are you ready? Hola, amics de Falla La Via. Com a membre de l'orquestra Insígnia, que tants anys hem estat treballant en companyia de vosaltres, m'agradaria felicitar-vos pel 40 aniversari de vosaltres i espero que perdureu almenys 200 o 300 anys més. Vinga, moltes felicitats! Amigos de Falla La Vía, felicidades por vuestro 40 aniversario, que sean muchos más y que el año que viene, en marzo, nos veamos de nuevo en Valencia. Muchos besos del Grupo Estrenos. Un abrazo a todos. ¡Ánimo! Estimats fallers de la Falla La Via i falleres, ha arribat el moment de celebrar el 40 aniversari de la creació de la vostra falla. Jo porto ja des d'abans de l'any 2000, des de que fora presentat ahir en vostra falla per el meu mestre Andrés Martorell i de la mà de Manolo també, faller de vosaltres, treballant per a la Falla de la Via, que és una de les falles més laureatjades i més emblemàtiques de la població de Tavernes. M'agradaria que enguany, per si a les circumstàncies que s'han viscut en aquests últims temps, poguéreu celebrar com cal el vostre aniversari i que tots junts arribem al 50 aniversari, que el temps passa volant i el tenim a la volta del cantó. Donar-vos les gràcies per la confiança que heu depositat en mi en aquests anys que he tingut la sort de poder-vos fer la falla. Hem alcançat molts bons premis i així continuarem lluitant per a que la Falla La Via siga l'emblema de la ciutat de Tavernes de la Valldigna. Moltíssima sort per a tots vosaltres, que això de la pandèmia quede darrere pronte i que puguem celebrar este 40 aniversari i donar pas a una altra nova dècada buscant aquestes bodes d'or que tant vos mereixeu, perquè sou una comissió de molta festa, però que no oblideu mai que teniu que tindre un monument bonic al carrer. Moltes gràcies i feliç aniversari a tots. Anem a brindar per la salut dels fallers i la salut de la Falla La Via i de les falles en general. I que cap pandèmia ni que cap entrebanc no ens faça que no continuem endavant en aquesta il·lusió que tenim. I ara ja... Salut! I el got de Paco? No, però no em poses més. Ah, vale. Passeu, ves passant-la, sí. Bueno, Paco, què volies dir del pavelló? Que va ser tu el que el va inaugurar. Espera. En l'any 92. Que va ser molt bona idea. Però, clar... Jo vaig dir que també vaig I el 25 aniversari que me recordo jo també. Que mos ajuntem. Mos podem ajuntar, per favor, perquè si no la foto no eixim. Li van donar l'homenatge a don José. Que no pots dir la mascarilla per la foto? Sí. Home, per veure, sí, clar. Si no, ho tenim un poc complicat. Visca!